Nick McLeod. That's just unbelievable. Side, and then right here, the missed tackle, the strength he shows, and he gets all the way to the corner. Hits Williams inside the five. Williams carries defenders into the end zone. To the 10, he hurdles to the 5-yard line, to the 2, to the 1, touchdown Florida State, in trouble, and he goes down, loose ball, in the end zone, Hutchinson there, touchdown Wolverine! College Assault. Molt bé, hola a tots i totes. Benvinguts a un nou programa de College Assault, programa número 59. És curiós, però sempre penses què diràs quan comença el programa i et quedes així un moment en blanc i dius, ui, què diré ara? Però bueno, estem avui amb l'Albert, com sempre. Què tal, Albert? Jo, com sempre, com la setmana passada, em quedo embobat mirant els partits previs. Hòstia, ja, al final que hi ha aquest fumble que recupera Hutchinson, que al costat està Mathi, que és un dels defensive tackles de Michigan, que aquest any al draft, i per mi és un jugador que està tapat i que crec que serà molt bon, que és una bona peça, i bueno, que al final t'acabes recordant de coses i trobes a faltar la competició com mai. Sí, sempre diem, hem d'agafar aquesta entrada, l'hem de fer més curta perquè és molt llarga i tal, però et quedes així mirant i jo em quedo veient el touchdown de Clemson i dic, ai, ja em recordes. Però bueno, és curiós aquesta off-season. Hi he vist alguns partits aquests dies. I abans de ficar-nos en tema draft, ara aquests dies han començat tots els Spring Games. És a dir, el cap de setmana que ve ara hi ha moltíssims Spring Games. Dissabte, per exemple, hi ha el de North Carolina i el de... els Trojans, crec que també juguen. Que els Trojans han sumat, si ho veus al nostre Twitter, i han sumat a Kingsbury, a l'equip tècnic, correcte, juntament amb Dilly, i bueno, tenen Caleb Williams, i per darrere està, com es diu, com surt el nom? Bueno, un QB freshman, que Malachi és? No, Malachi no. Malachi bueno, Nelson. Que cuidado amb els Trojans, que un parell d'anys se'n van a Big Ten. Veurem a veure els moviments aquest any. Que, bueno, que jo estaré una hora parlant de college pur, però toca drac. Sí, sí, a més, aquest bon senyor va estar treballant a college amb el senyor Pat Mahomes, entre altres. Me'n recordo perquè va ser curiós. Era l'entrenador de Texas State, que Texas State, diguem, que és un joc bastant un high rate, un joc de passe molt, des de sempre, molt històricament, molt, molt encaminat cap a aquesta direcció. El tio va firmar, crec que era com a coordinador ofensiu, pels Trojans, i un mes després va firmar un altre cop com a head coach a l'NFL per a Arizona Cardinals. I ara ha tornat on ho va mig deixar l'últim cop. O sigui, jo la veritat és que tinc ganes, tinc moltes ganes de veure. Sí, sí. Va. Com tots els que ens agrada el futbol americà, ja sigui universitari o professional, tot aquest temps sense partits ens fa molt llarg. Sí. Kingsbury ve de la rama del McLeach, que va morir aquest any. D'aquest air raid, i la veritat és que jo tenia ganes de veure a Kingsbury College un altre cop perquè ho va fer molt bé.
tot i que està amb Texas Tech, està amb Mahomes, no tenia un superequip, però la veritat és que... Però va fer bones coses, sí, sí. Sí, sí, jo tinc ganes de veure la continuïtat que pot aviam, tenir. Aviam com li va. I tenim també el senyor apuntador Somewhere Over the Rainbow. Què tal? Aviam si ens fa alguns apunts. Tope. Ha sigut una incorporació d'última hora, molt agradable. Doncs bé, avui farem un programa que serà bastant de l'estil de la setmana, el de la setmana passada. La setmana passada, si us recordeu, vam fer jugadors en posicions ofensives que van al draft, vam fer cubis, vam fer running backs, wide receivers, tight ends. Aquesta setmana ens toquen posicions ofensives. Llavors, doncs, ja veureu que hi han posicions que es barregen bastant, les posicions o els, el que en diuen línia defensiva, edge i linebacker, hi ha vegades que s'ajunten i amb algunes classificacions doncs, els posen, trobes jugadors amb una o busques un jugador amb una i no el trobes i l'has de buscar l'altre perquè sobretot amb el tema de defensive ends i odd linebackers que a vegades estan dins de la d'edge. Però bueno, intentarem anar una mica cobrint totes les àrees. Si veiem algun doncs, que creiem que hem d'anomenar el nom, doncs també l'anomenem. Sí, bueno, perquè al final depèn molt si juguen una 4-3, una 3-4. Una 3-4, correcte. Vull dir, podem trobar-los com sigui. Mm-hmm. Llavors, bé, començarem per la línia defensiva. Jo no sé si vols... Si t'estimes més, Albert, que fem primer fem defensive ends i defensive tackles o fem genèric o... El que tu vulguis. Bueno, ja estem aquí, és un cas. Si vols, comencem per el senyor Jalen Carter. Que sí, és un... per mi... Sí, bueno, és el que comentaves tu. Per mi, l'1 hauria de ser un jugador que ara fiquen com a linebacker exterior, no està com a... Home, defensive end, com és Will Anderson, però, tot i això, si vol, anem amb aquests. Bueno, sí, anem tirant així amb aquests. Després ja sortiran a l'Anderson, jo l'he vist sempre com a edge. És a dir que... Però, bueno, Jalen Carter també era un jugador que estava en algunes travesses com a número 1, que podia ser número 1 del draft. Bueno, ha tingut la mala sort o la desgràcia, o no sé si s'ho ha buscat, que ha tingut problemes extraesportius, vull dir, va estar involucrat en un accident de cotxe amb persones mortes i realment ha baixat bastant en quant als rànquings, el qual no vol dir que sigui que hagi baixat, òbviament, el seu talent i el seu futbol. No, i a part va fer una combine molt dolenta degut a tot el tema aquest que portava 2 setmanes sense poder preparar res... o sigui, ahir se l'acusa de conducció temerària, el que es va matar van ser els altres cotxe. I la veritat és que, bueno, que és d'aquests jugadors que si surt bé, té un talent, una força, vull dir, és un producte de Georgia, al final és un jugador que pots moure per la línia, que és una garantia, força, sí. Per mi és un jugador que si mentalment estigués bé, seria un pick top 3, top 5 segur. Sí, perquè precisament del que se l'acusa, tot i saber que realment en la Combine no se la puc preparar massa, se l'acusa una mica també que a nivell d'actitud no ha tingut la millor aquests dies a les entrevistes, diguem-ne, amb entrenadors i coordinadors. No. Però veurem qui el deixa passar i fins a on pot caure aquest noi. Sí, sí, realment és un jugador que, el que deies tu, el pots moure per la defensa, a part té uns moviments, és molt ràpid per l'alçada que té i té uns moviments laterals molt bons. Vull dir que és un jugador que pot fer molta feina a la NFL, així com hi ha jugadors que dius a la NFL poden tenir problemes pel que sigui, per velocitat, per moviments, perquè potser estan una mica... necessiten treball. Aquest jugador realment... Els únics
dubtes podríem dir que planteja ara són els temes de mental, d'actitud que pot tenir per entrar a l'NBA, perquè per talent físic jo crec que dubte no n'hi ha cap ni un. No. No, no, i després podem veure les dues joies defensives de Clemson. Clemson porta un parell d'anys dominant a l'ICC, diguem, aquest front seven, un front seven molt potent, i per mi destacaven dels dos, que aquest el tercer any del dos, és a dir, la temporada freshman, tant Murphy com Brissi van jugar, sobretot Brissi, i crec que són dos jugadors, per mi, que són dos jugadors que poden tenir un impacte ja des de ja a l'NFL. Murphy és un edge per jugar una 4-3, posem-nos en el perfil, un perfil, diguem-ne, bossa, diguem-ne, d'aquest estil, un jugador que molt ràpid, que doble molt bé a l'arc, no té la força de bossa, però sí que és rapidíssim, jugant, doblant aquest a l'arc, i precís un tackle que juga per dins, superexplosiu, superfort, i que al final la passa tot el que té davant. I a mi és un jugador que a mi l'any freshman de Brigi em va enamorar totalment. Ara bé, aquest any ha tingut algun problema. Tinc problemes personals, sí. I també va estar lesionat de l'ombro, si no m'equivoco. Ha tingut un parell de motius pel que el poden fer baixar del top 15. Exacte, i per alguns equips pot ser una molt bona oportunitat, perquè realment és un jugador que talent el té. Ha demostrat que, tot i tenir problemes personals, tot i no està obligat a jugar, ha jugat i ha fet, no ha fet mals partits. Vull dir que és un jugador que surt molt concentrat, que està molt implicat amb l'equip, o almenys amb Clemson ho ha estat, i realment és un jugador que alguns equips poden treure partit del fet de que baixi posicions per l'última temporada que ha fet a Clemson, que no, com deia l'Albert, entre lesions i problemes personals, doncs ha fet que alguns partits no el juguessin. I, bueno... Brissi, no estava ja l'any passat, encara que fos de segon any, com que podria haver sortit fins i tot? És que és molt bo, crec. Vull dir... És molt bo, sí. No sé, no sé si l'any passat ja hagués pogut presentar-se al draft. L'any passat era sophomore, no? Crec jo que diria que no, Sí, però ja estava entre el... Si no era top 10, era top 5 de la línia defensiva. Sí, sí, Brissi. Bueno, sí. Brissi és una autèntica... Per mi era el tackle 1 abans de començar l'any. Sí, no fos per aquests problemes. Sí. I l'altre és... Però és que tampoc són problemes. Bueno, és a dir... Temes personals. Sí, saps que és bo, sí. Ja, però... I l'ombro. A veure, diguem-ho clar, la seva germana... Sí, va morir, però també va estar lesionat, va tenir problemes de... Què dius que era, Albert? L'ombro, jo crec que era l'ombro. Llavors, és a dir, són... Les lesions en els últims anys dels jugadors i més jugadors de línia fan baixar una mica el hype, diguem-ne, o fan baixar una mica les expectatives per veure aviam com han quedat, diguem-ne, perquè són posicions on els xocs són molt, molt comuns i forts. Home, són gent molt gran. Llavors, clar, si no, tens una lesió i aquesta lesió fa que perdis una mica de força, i més en el pas de college a NFL, vull dir, et penalitza. Però, bueno, és el que comentava l'Albert, és un jugador que és molt bo, és a més, amb una actitud molt bona. Llavors... I l'altre jugador que per mi és, m'encanta i em recorda bastant a Aaron Donald i també va sortir a Pittsburgh com és Kenzie, que és un tackle que el pot moure per la línia, és un tio que és un pass rush des de l'interior, és un tio que no és molt alt, però la seva manera, la seva velocitat d'explosivitat per col·lapsar el pocket i arribar al running back o arribar al cubi. Per mi és un jugador que depèn on caigui, és un jugador molt, molt interessant, que en un futur, diguem-ne,
interessant. I a més, fer a Pittsburgh, una universitat on acostumen a treballar bé tot el tema aquest, bueno, és un jugador que jo crec que és més que interessant. Una mica petit, potser, no? Per ser sí, un línia, però bueno. Arrolla, o sigui, no és un obstacle. Brigitte, el pots posar d'ancla al mig i t'aguanta i no. Sí. Necessita un tio passar de costat. Però bueno, Aaron Donald, per exemple, em sembla que tampoc és massa gran, no. Massa alt, no? Vull dir, Donald també necessita un tio passat al costat. Mm-hmm. Vull dir, jo crec que físicament a mi se'm semblen bastant. Sí, bueno, de fet, estic mirant ara aquí a la web aquesta i sí. Diuen que és com una segona versió de l'Aaron Donald, vull dir, clavat el que has dit. O sigui que... Sí. És... No és l'únic que pensa això, o sigui que... No vull dir, tu el veus jugar i ja veus com surt el primer a col·lapsar el poquet. A mi em sembla un jugador, a part de ser agressiu, bones mans, a mi sembla un jugador que depèn on caigui i pot ser molt interessant. Mm-hmm. I després, ràpidament, si voleu, comentem a Pernés, que és d'aigua, és un jugador que ha jugat tota la vida de tackle i que els últims 4 o 5 partits el van posar d'edge i, bueno, físicament és una bèstia, tan ràpid com gran, i ho ha fet superbé a edge. Després el veurem d'edge. En la classifica d'edge em sembla que està allà també. De fet, aquí el posen com a defensive line edge, o sigui que tots aquests els veurem allà també. Vull dir que al final és un jugador que jo crec que molt versàtil. Front force o front seven amb tios molt versàtils, Pernés és el teu jugador. Ara bé, sí. Si vols un tio que estigui contrastat, Pernés com a edge, no sé quants ha jugat, però poc. No, ha jugat una temporada només, això, però bueno... És no, un crec tio... que mitja temporada mitja? Van canviar, eh? Però és un tio que és molt atlètic, és un 6-5, sí. No sé això... Si a nivell si un tio que faci 5 ja el foten d'edge i funciona... Sí, a parell, vull dir, té la força per jugar a tackle. Vull dir que al final, si ets edge, necessites més velocitat, agilitat de peus, però si ets tackle necessites força. I és un tio que ho té tot una miqueta. Vull dir, és un jugador d'aquests que el pot tragar per dins, per fora... Sí. Veurem. I després, bueno, Solari a mi em recorda molt el seu germà. Vull dir, és un jugador que jo personalment el veig més d'un 4-3 com a outside linebacker. Després, Magi Smith, el que comentava al principi. És un jugador bastant similar al que pot ser Kenzie, un jugador d'aquests petits però molt guerreros dins de la línia, molt forts també. I bueno, per mi Kevon White per mi és una de les sorpreses que podem veure i que està pujant ara com l'espuma. Jo recordo quan de North Carolina. És un tio superfort que et pot atacar per dins, per fora. Cuidado amb White, perquè jo recordo un sac a Maie que va arrollar al línia ofensiu de nostra i és un tio que molta força. Pot ser una sorpresa aquest draft. White, dius? Sí. El de Georgia Tech. Sí, ens l'apuntarem per fer una mica de seguiment. A veure, jo crec que... A veure on cau, però... Jo crec que a segona ronda no hauré de caure. No sé, podem veure aviam a quina ronda el posen, perquè aquí ens donen una mica la previsió d'on aniran. Doncs mira, sí, segona ronda, mitja. Pues jo crec que... A mi és un jugador que m'agrada molt. No sé, aviam, és el que comentem sempre, que els jugadors
Una cosa és fer un rànquing de cara al que nosaltres pensem dels jugadors i una altra és saber on cauran el draft perquè hi han moltes variables a l'hora. I a part, vull dir, cada jugador té una habilitat, diguem-ne, que destaca més i segurament, depèn del que busqui, aquest entrenador defensiu, aquest entrenador de línia, depèn aquesta virtut que busqui, potser ens pot sortir un, jo què sé, l'usulari abans que Murphy, per allà, són dos jugadors, són ells, però de característica és molt diferent. Sí, sí, segons el joc de l'equip, a l'entrenador li interessarà un o un altre. Sí, sí, és el, bueno, el que veiem en tots els drafts, de que, que un jugador surti més a baix que un altre no vol dir que sigui pitjor, sinó que un entrenador que té unes necessitats ha escollit abans i ha preferit agafar aquest. Però bueno. Sí. Bueno, doncs jo passaria ara a mirar una mica als Edge, que és una de les posicions premium que doncs, són més, tenen més carisma o tenen més interès en el draft. I tenim com a número 1 bueno, un jugador el jugador número 1 no quarterback que surt a totes les travesses, que és Will Anderson. Sí, sí, vull dir, si veieu els números de Will Anderson aquests 3 anys a Alabama, ha fet números, no sé, s'ha acabat amb 20 i algo sacs. Bueno, és un jugador, jo crec, per mi és un jugador que pot marcar i canviar-te una defensa. Un jugador que, salvant distàncies, pot fer semblar el paper semblant que va fer Parsons quan va arribar a Dallas, però per mi és un jugador que té aquesta virtut d'arribar al quarterback, té un talent innat que, bueno, que la veritat és que dona gojo al jugar i com es desfà de jugadors que pesen molt més que ell, jugadors, no sé, a mi és un jugador que la veritat és que m'agrada molt veure el jugar. Sí, últimament estan sortint molts jugadors d'aquest tipus, ets que realment que són diferencials, que són bons. Des de que va sortir, no sé si és perquè ens hi fixem més, o des de que va sortir Bossa, han sortit gent que el primer any ja marquen, com has comentat tu, Parsons, aquí Anderson, si tot surt bé, pot ser un jugador semblant. El comparen bastant amb Von Miller en alguns llocs. A mi em recorda bastant també a Clooney, el bo quan estava al seu prime. Clooney era el de quan estava a Texans. Aquest estil d'Edge que, bueno, sí, Von Miller, sí, que són jugadors que la veritat és que... Sí, però veurem. Són jugadors més de línia, no són tant linebacker, són més de línia, llavors... Bueno, sí, però que superem des de darrere en una 3-4. Jo, per exemple, una 3-4 de Cardinal no m'agradaria veure'l perquè funciona. No, no, a mi tampoc. Segur, no. Sí, sí. No, no, i l'únic que sí que he revisat una mica i un dels únics punts que li posen negatius és de que si és molt ràpid, arriba molt ràpid al jugador que, bueno, al quarterback, el jugador que vol teclejar, però realment sí que a vegades li fallen una mica les mans, a vegades perd una mica el tackle quan realment sembla que ja el té. Però, bueno, sí. el talent el té i realment és un jugador, el que comentàvem, que en molts moments està en número 1 del draft per sobre de Young i de Stroud. Vull dir, això ja diu molt, i més en uns anys que els cubis 1 estan escassos i hi ha equips amb necessitat de cubi. Vull dir, que et posin per sobre de dos jugadors d'aquesta posició, diu molt a favor teu, realment. Sí, després, bueno, número 4, que aquí està Nolan Smith, podem dir que és un perfil bastant similar a Will Anderson. Jo et diré, com a atleta és millor, no tens els instints ni el talent que té Anderson,
però que és un altre jugador, té un perfil, no sé, crec que aquí està el... Si la company va fer un temps de la carrera brutal... Per què els tindrem? 4'39. Sí, vull dir, un temps regular i que és un jugador, ja et dic jo, que és un producte de Georgia, és un jugador físicament espectacular. Sí, és una garantia, Georgia, en jugadors defensius. És un tio que... jugant des de linebacker exterior, és a dir, amb 3-4, jo no el veig a primera línia, en una 4-3, em costa veure l'enganxat amb el left tackle, però és un tio que si té espai és, bueno, és brutal. I per anar a cobertura, a mi em sembla un jugador superinteressant. Després, a Miles Murphy, el 2, ja hem parlat d'ell, seria el prototip d'ells en una 4-3, diguem-ne perfil bossa, perquè no entenem. I l'altre jugador que a mi m'agrada molt és Wilson. Aquí el posen com el linebacker ells a Texas State. Jo el veig més una 3-4. Ells crec que juguen una 3-3-5. Com a tackle. No el veig com a... El veig com a edge, com a defensive end, una 3-4. El veig un tio productiu. Per a la carrera em sembla un jugador super brutal. Vull dir, un tio gran. I és un jugador que ha relacionat molt amb Seattle. I és un jugador que jo no m'agradaria veure a Seattle. Tampoc. Sí, em sembla que l'han entrevistat aquesta setmana, on tingut contactes. Sí, perquè és un jugador que... Jo. Tots els problemes que té amb Seattle per la carrera... Sí, Wilson, els podria solucionar. Podria ser una peça important. Per això no m'agradaria veure. Males opcions tenim aquí per als rivals no. Pels 49ers. Pels rivals del 49ers molt bones, però pels 49ers no gens bones. No, perquè mira, dic jo, Will Anderson, si no puja algú per un cubi, el veig a Cardinals, a 3. Sí, bueno, sí, hi ha aquests rumors de que la posició de Cardinals és la més fàcil de que hi hagi un trade down. Sí, i Tri Wilson... El bec al 5 de... Depèn, pot caure també Carter, seria un altre jugador que no vull veure a Seattle. O sigui, veurem què passa. Sí, perquè realment poden ser Cubis els dos primers, Anderson el tercer, un cornerback al quart potser. No, a Colts jo crec que també faran bueno, Cubi. No, s'agafaran Carter el 4. No, jo crec que Colts, que és el 4, aniria a veure un Cubi. Colts està en el 4? Sí, perquè crec que el Cubi de Colts és Minxu. Sí. O sigui, jo crec que Colts aniria per un Cubi. Podria ser. Will Levis o... Sí, Levis o... Sí, exacte. Podria ser. Bueno, aviam com va això. I bueno... Tenim també, bueno, per aquí, Ojulari, molts noms coneguts. Sí. De jugadors que han pujat aquests anys passats a l'NFL. Sí, els altres jo crec que la majoria hem parlat d'abans. Sí. Tenim aquí, estic mirant aviam si n'hi ha algun per aquí que meresqui la pena. Però, bueno... podríem anar passant als linebackers, si et sembla. Sí. Que tindrem... Bé, tornem aquí a tenir l'omnipresent Anderson. No, els tres primers. És una classe bastant de linebackers top, bastant fluixa. Veiem que els tres primers sí. Són més outside linebackers que linebackers purs. A mi, com a linebacker pur, no el fica ni aquí. El que més m'agrada és baixa una miqueta.
Drew Sanders, crec que és el jugador d'Arkansas, crec que és el jugador que més m'encaixa en aquest sistema modern i que no acabi jugant d'Edge, però jo crec que per característiques físiques és un dels jugadors que més m'encaixa. Veig que també han posat de Jack Campbell. Pot ser un altre jugador bastant interessant com a inside linebacker. I, bueno, Trenton Simpson és un jugador que tu has vist bé a Clemson. Jo no sé si el veig suficientment potent per jugar com a middle linebacker. Si n'hi ha més com a Sam o com a Will... Complicat, complicat. Però em costa veure'l com a Mike. Sí, bueno, té una velocitat molt bona i entra molt bé, però posar un jugador que no és un jugador generacional, diguem-ne. Llavors és una mica difícil que entri com a Mike. No, i pel pes que té i per la manera de jugar... De contiure en cobertura és una passada. Anar al blitz és una passada. Sí, té molts bons canvis de direcció, però... Aquesta força per a la carrera que potser de Campbell, que sí que té Sander. A mi em xirria una miqueta, eh? No, i a part és un jugador que a vegades se li mou una mica la pinça i té un excés d'agressivitat i amb algunes jugades doncs fa faltes que realment són innecessàries i això, si vols tenir un linebacker com a middle linebacker, no et pots permetre que et faci aquestes coses perquè et pot fotre un partit a fer punyetes. I bueno, no és molt bo, però no és un diferencial, diguem-ne. Llavors, és complicat tenir un jugador així de titular com a middle linebacker. Jo no li veig, i mira que a mi m'agrada molt com juga, però... Sí, i l'altre nom que a tu emocionarà és Sewell. Abans hem vist a Ujulari, veiem a Sewell, no a Sewell, el germà de Sewell. Depèn del Sewell. Aparentava molt més del que ha mostrat aquest any. Veurem què passa. Aquell sí que és el típic cap a la carrera, sí que és un... Bueno, no sé. Jo, la veritat és que aquest any li he vist fer partits molt bons i partits discrets, diguem-ne. Bueno, és un d'aquests linebackers que si es centra i aconsegueixen que s'enfoqui en el que són els partits, pot donar bon resultat. Aviam, no és, per lo que hem vist, no és tan bo com son germà. No. Però realment, bueno... Té, suposo, les característiques familiars per poder tirar endavant. Llavors, són d'aquests jugadors que sí, que creen expectatives, però que tampoc sabem si donaran la talla a la NFL. És el dubte sempre. Hi ha jugadors que sembla que sí, que ho tens claríssim, que donaran resultat. A vegades també passa que no. Però en el cas de Sewell genera alguns dubtes. Llavors. I després està Henry Toto, que potser és un dels jugadors que més m'agrada per segona, tercera ronda, que no sé on caurà, però crec que és un... Bueno, jo el recordo a Tennessee, va fer un any brutal i ara porta 2 anys a Alabama. Crec que ja deu tenir els seus 24 anys, ja deu ser grandet, però és un líder bastant potent. 22 en té. 22, a punt de fer el 23. Sí, 22,3, deia. Sí, el desembre fa el 23. Bueno, sí, és d'aquests jugadors que ha jugat 5 anys a college. Bueno, jo crec que aquest any a l'Alabama no ha sigut tan determinant, però crec que és un líder, un jugador bastant tenint en compte i bastant
bastant interessant si et cau a segona o tercera ronda. Sí, bueno, era un dels noms que sempre sortia en els partits d'Alabama. Tot i no tenir un dels millors anys, com s'ha comentat moltes vegades parlant d'altres jugadors, com per exemple Bryce Young, el nom de tot, o el senties amb sí. Totes les jugades de defensa, perquè realment sempre era omnipresent. Sí. Sí, la veritat és que sí. I no sé si vols comentar algun més. No, jo crec que el que has comentat tu, la classe de linebackers d'aquest any no sembla tan bona. Recordo l'any passat que hi havia Nakobe Dean, hi havia, com es deia l'altre, no em surt, no, se m'ha marxat el nom. Els dos primers linebackers eren boníssims, tothom ho donava molt per ells. Aquest any, així, linebackers purs, no, si busques un middle linebacker... No. Llavors, doncs, aviam, igual tenim sorpreses. També passa que sí. Ho hem comentat, vull dir... Pot ser que trobem amb aquests jugadors que no surten a les primeres posicions que tenim aquí, doncs, jo què sé, el que hem comentat, que tot o igual el tio, doncs, s'adapta perfectament i... O Sanders, que aquí està com a número 8, però realment... a molts llocs el posen com a número 1 de linebackers. Vull dir que pot ser que donin bon resultat i, bueno, aviam, per estil de joc de l'equip on vagin, són jugadors que depenen molt de l'equip on vagin, de quin estil tingui, de si realment els fan servir o no. Clar, i ara també es busca també molt el... Mira el linebacker aquest total, digue-li Fred Warner. Fred Warner. Vull dir, aquest tio que et pot aguantar la carrera un receptor, que pot parar la carrera com un running back potent, que ja llegeix el joc. Vull dir, es busca aquesta figura, aquest híbrid entre linebacker, safety... gran, que tingui aquesta capacitat. Mobilitat i que tingui lideratge i tal, i no és tan fàcil, sí. No. No sé, aviam si algun d'aquests dona una sorpresa i realment es pot assumir aquest paper. Sí. Però bueno, i ara podem anar, si et sembla, mira, ho farem diferent. Ens anirem a la secundària, però ens anirem per posicions. Crec que serà... Podem anar potser possiblement començar pels cornerbacks, que és aquest any sí que realment els dos primers són potents. Crec que hi ha una classe de cornerback brutal. Brutal. I els dos primers, per mi, són dos jugadors que depèn qui els agafi. Per exemple, Witherspoon per jugar man-to-man. És un tio superagressiu que no te'l trauràs a sobre. González, un tio que haurà de ser rapidíssim per jugar en zona, entén perfectament. A mi personalment m'agrada més Cristian González, però com a paparra Witherspoon. Sí, totalment. Sí. Després tens a Porter, que és un tio físicament un tio de Penn State, una altra fàbrica física, i que, bueno, és un jugador, la veritat és que interessant. No sé jo quin rendiment pot tenir en NFL, però un equip que busqui un cornerback fort, gran, per l'exterior, jo el tindria en compte. Sí, realment un dels problemes que pot tenir és, per exemple, Witherspoon és molt... no és massa gran, perquè és dels més petits, 6-0, però sí que realment el talent que té és descomunal, és molt agressiu, vull dir, com has comentat tu, bueno, per això estan a la posició que està, vull dir, hi ha molta diferència entre Witherspoon i González i la resta. I són els dos noms que venen a tot arreu i que, segons en quin rànquing, potser no trobaràs una uniformitat o unanimitat, però sí que trobaràs que la posició 1 i 2 són seva.
Vull dir, per lo que comentaves, i segons l'equip que caigui o que decideixi agafar cornerback a la primera elecció, agafarà un o l'altre. És que a mi aquests, els nou primers que hi ha en aquesta llista, per mi, podrien tenir oportunitat per ser titulars l'any que ve. Vull dir, em semblen jugadors, per exemple, Cam Smith també és un jugador que em fascina, que m'encanta. I bueno, el company de Cam Smith és Rush, que vaig estar mirant per Niners i tal, i em sembla una altra bestia de jugador. I bueno, Ringo, tots hem, aquest any potser ha deixat per més del que s'esperava d'ell, però l'any passat la temporada que va fer a ser brutal. I bueno, a veure què tal, a veure què tal, però jo crec que hi ha una classe superàmplia. Si a primera ronda no agafes cornerback, sortiran a segona, hi ha jugadors. Per mi, del tot el que hi ha en aquests nou, qualsevol dels nou podria ser primera ronda. En sortiran sis al final, però qualsevol d'aquests nou podria ser primera. Tants cornerbacks a primera ronda, vols dir? Sí, jo, hi ha molt nivell, eh? Jo crec que sis poden caure. Bueno, sí. Sí, vull perquè dir, finals de primera, començaments de segona, sí, sí que pot ser. Jo, que els nous poden ser primeres, jo crec. Sí. Que en sortiran sis d'aquests nous. Diguem que entre els nous sortiran entre la primera i mitja segona. Això segur, o gairebé segur. Sí, jo crec que sí. I si algun d'aquests cau més a baix de meitat de segona, per mi és un robo. És un robo total. I no sabré qui posen el 10. Doncs mira, Eli Ricks. Eli Ricks, que és una màquina. El que passa que aquest any va fer el transfer de LSU a Alabama. Va fer un any de rookie amb Stilley, el que està a Houston. Brutal, Eli Ricks, i se'n va anar de LSU a Alabama. Porta dos anys, no sé si per lesió, no ho sé, però no l'hem sentit gaire, la veritat. Però que té un talent brutal. I, bueno, el de Miami no el tinc, la veritat, no el tinc molt vist. I Carrett Williams és un jugador per jugar de slot. És un jugador superràpid, superatlètic, superfort. Bueno, per mi és un jugador... Pensem que Syracuse jugava amb 5 defensive backs. I ell està molt ben cobert pels companys, pels instints que té i el talent. És un jugador a tenir en compte. Sí, probablement Turner també jugui a slot, no? Perquè per l'alçada que té, normalment els cornerbacks a slot acostumen a ser més petitets. Sí. Sí, sí, però Turner, ja et dic, vull dir, sí, va ser a la Combine. Tothom parlava del seu temps. Va fer un temps a la carrera brutal. 4.26. I, bueno, tothom parlava del seu temps. Però, bueno, ja ho sabem el que té això de la Combine. Sí, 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 que és molt, a vegades, venuda de fum i fumada bastant important. Vale. Perquè no és definitori de... Possiblement els entrenadors valorin més el que veuen dels jugadors en les entrevistes que no pas les proves físiques en si. Sí, hi ha el tape que han anat penyent de l'any, tot l'any. Bueno. Sí. I, bueno, i última posició que tenim, que són els safeties. No sé si... A mi, Branch em té enamorat el safety de l'Alabama. Crec que és un tio per sortir a primera ronda i crec que és un safety d'aquests moderns que tant et va buscar el pa com et va recollir el nen de l'escola. Vull dir, és un tio que el pots veure en cobertura, que el pots veure de free safety, que el pots veure a prop de la caixa...
Per mi un rendeix més a prop de la caixa. Sí, de fet, és l'únic que posen segur com a primera ronda. Després a Johnson ja el posen com a primera o segona. Vull dir... Sí, sí, és l'únic que en, les, en els rànquings tenen com a segon primer. Johnson és un altre perfil molt semblant a Branch, en el sentit que és un tio que el pots moure de linebacker, que el pots moure de safety. Antonio era, abans de començar la temporada, era l'1 per molta gent. Però, bueno, Battle és un altre, és el company de Branch. El company de Branch a Alabama, sí. I sabem com treballa Saban en aquesta cover set. Sabem el que donen aquests secundàries, Saban, que és un tio més que preparat. I bé. I després, bueno, Sidney Brown, jo el que he vist d'ell és un tio que a mi em recorda molt la Ufanga, un jugador ja només pel cabell, sinó per la manera que té de colpejar el rival, la manera aquesta intensa que té. No sé si té, diguem-ne, el tamany, la força, altura per jugar de safety profund. Sí que és molt reactiu, ràpid, tot el que tu vulguis, però per mi sí que és agressiu el contra un, però potser li falta una mica de tamany i aquesta quartura per mi és algo que li falla una miqueta. I bueno, i després aquí jo també Skinner, el de Boise State, també l'he vist bastant. A mi m'agrada bastant com a free safety. És un jugador que sí que és gran, que sí que per anar al contacte és una bona peça. És un jugador que potser no té l'agilitat que tenen altres, però amb línia recta és bastant ràpid. És un jugador d'aquests que pot ser un complement a un strong safety a tota la vida. I, bueno, i Brandon Joseph era una de les estrelles de Northwestern. Aquest any va demanar el transfer a Notre Dame per substituir a Hamilton. I, bueno, la veritat és que tots sabem l'any que ha fet Notre Dame i no sé si... Molt irregular. No sé si canviar sistema l'últim any. Veurem què passa amb ell. Ha baixat moltíssim. Sí, bueno, de fet, a mesura que vas baixant ja, ja et caus a tercera ronda, amb la qual cosa doncs, ja denota una mica la diferència de qualitat que hi ha entre Branch i la resta, i Johnson i la resta. Vull dir, no... I també la posició, vull dir, no... Safety es valora més, com a mínim, aquestes últimes temporades cornerback que no pas safety, a menys que et surti algun unicorni com va sortir Hamilton. Sí. Acostumen a sortir doncs, abans els cornerbacks. I aquest any és un clar exemple. És a dir, tenim dos cornerbacks que estan a les primeres posicions de la primera ronda, els primers 10-15 primers 10-15 posicions. Vull dir... Però safeties ja se'n van més cap a tercera. Sí, jo ja crec que més. Safety Branch hauria de caure primera. Johnson, Battle... Per mi podien ser... Primera, segona... Segona ronda, primera alta. Primera baixa, perdó. I els altres ja a partir de tercera. Qualsevol d'aquests està ben agafat. Pel que em dic, cada un té una virtut que destaca més. I segons el que et faci falta, pues... Sí, pots canviar l'ordre del rànquing, bueno... Pots canviar l'elecció segons el que comentes, segons el que necessitis en cada moment o quin equip sigui el que li toqui en aquell moment. Sí. Sí, sí. Bueno, em sembla que avui t'he fet xerrar més a tu. Bueno, ja ho saps, que a mi jo soc de menjar corta. Sí, sí. Doncs sí. Una miqueta
Però bueno, la veritat és que ens han quedat un parell de programes bastant interessants. Sí, no és tampoc el plan de donar aquí a la torre a la gent no. Amb característiques de tots els jugadors. Vull dir, per això hi ha 50.000 guies. La intenció d'aquests programes és més que res de donar uns noms, que comenceu a... que quan sentiu un jugador en algun podcast o el llegiu en algun blog o algú, us soni el nom, que tingueu una mica més o menys d'idea de quines són les posicions que venen més fortes aquest any. Vull dir, eren més o menys l'objectiu d'aquests programes. Sí? Vull dir, per això, anys anteriors havíem fet programes on parlàvem de dues o tres posicions a cada programa, fèiem 5 jugadors per cada posició. Era algo més específic. Aquests, hem cregut que era més interessant això, el fet de donar 4 noms per posició, amb una mica de característiques. Bueno, ja heu vist que l'Albert avui s'ha embalat, el qual a mi m'ha anat fantàstic, perquè tinc el coll fet una mica pols, però realment perquè doncs, els coneguéssiu i poguéssiu dir, ah, doncs mira, aquest em sembla que juga més slot, aquest em sembla que és sí, més... Sí, sí, tant qualsevol pregunta que tingueu, mira, que busquem un cornerback per Lions per tercera o quarta ronda. Pregunteu per Twitter, per Telegram i us intentem ajudar amb el que sigui. Sí, ja ens han fet algunes preguntes pel Telegram de College i s'han generat debats força interessants. Vull dir, perquè també bueno, jo he estat en algun, el Xavi també entra per allà, tu i em sembla que també... Vull dir, sí, sí. Tots estem per allà. I qualsevol cosa, pregunteu i us donarem la nostra humil opinió. Exacte, vull dir que no és una cosa... Perquè al final, sempre ho hem dit, nosaltres som aficionats de college i us direm el que ens sembla d'aquest jugador de college. No som ni analistes ni scouts. Després altres passen a NFL, és un altre món. Exacte, vull dir, és una, el símil que m'ha agradat tant a mida és com un meló per obrir, o sigui, com un meló, sí. Fins que no l'obres no saps què surt. Realment és així i això tampoc vol dir que college sigui ni millor ni pitjor que NFL, és simplement diferent i les exigències físiques són unes altres, amb la qual un jugador que no ha fet massa bona temporada a college pot triomfar a l'NFL i al revés, un jugador... Sí. Que sigui un mega crack a college pot ser un autèntic bluff a NFL. Vull dir. Sí, mireu el, sí. Número, el senyor 199. Vull dir, o el senyor Mr. Irrelevant de l'any passat. Vull dir, són casos que realment han sobtat. Vull dir, que no són, òbviament, no n'hi ha... No són la majoria, però sí que a vegades passen, amb la qual... I el que comentava l'Albert, nosaltres us donem la nostra humil opinió de lo que a nosaltres ens ha semblat del que hem vist durant la temporada, del que hem llegit i de tot el que... O sigui, és una opinió totalment personal. És una guia, diguem-ne. No, Albert? Totalment. Nosaltres donem opinió i qui vulgui l'agafi i qui no també. Exacte. I, òbviament, el que ha comentat l'Albert, si teniu opinions diferents i voleu... Doncs comentar-les, hi ha el Telegram de College, que podeu doncs, comentar qualsevol cosa, podeu fer preguntes, el que vulgueu, dir, estan per debatre coses i per aprendre, bàsicament. Sí. Perfecte, doncs em sembla que ho deixarem aquí, no, Albert? I tant. Bueno, recordeu que bueno, demà hi haurà el programa d'NFL SAC, demà passat el de Dragons, com cada setmana. No tinc notícies que hi hagi hagut cap variació. En principi aquesta és la programació. Recordeu tot el tema d'Amazon Prime, subscripcions, doncs, tot això ens ajuda a poder fer el que fem per diversió, però, òbviament, per aquí... Ningú cobra, de moment, que sapiguem. I si no, ja ens queixarem, no? Sí. I, bueno, i cada vegada el draft més a prop. Però, bueno, i la temporada també, que és el que sí, m'interessa que... a nosaltres. Sí, i tingueu en compte, per YouTube segur que estan, si hem comentat la de Spring Games, és un partit que juga entre ells totes les universitats i juga l'equip d'un color contra aquest altre color. Però el cubi que va vermell, el cubi no el poden tocar.
Però almenys un partit que, bueno, que treu una miqueta la... el gusanillo, diguem-ne. Sí, i ja bé, comences a veure quin serà, quin té pinta de ser l'equip titular i quin té pinta de ser l'equip defensiu. Penseu dir, que quan els, sí, quan els freshmen entren al college, tenen la possibilitat d'entrar al gener o d'entrar al juny quan acaba, bueno, febrer i juny, que són quan acaben els semestres de la universitat. I llavors, els que han entrat ara al febrer els podrem veure jugar, però els que per nota o el que sigui han d'esperar al juny a poder entrar, no els veurem. Els transfers els veurem. Però bueno, és una idea de començar a veure l'11 ofensiu i defensiu, sí, tipus de l'any que ve. I si hi haurà algun canvi en l'equip, si, exacte, vull dir, en funció de si han canviat algun coordinador, han canviat el head coach, doncs ja veure una mica en quina direcció va l'equip. Sí. Amb la qual cosa, doncs, també són interessants. I si teniu ESPN Player o si esteu pensant en agafar-lo, nosaltres des d'aquí us podem dir que és una molt bona inversió, perquè teniu tot l'esport universitari, no només futbol, també teniu alguns altres esports com NHL, per exemple, i MLB també hi ha, no? Sí, em sembla que sí. Sí, algun partit, no bueno, tots, i... però algun sí. A mi MLB no m'hi veureu, però bueno, amb NHL sí, mira, l'altre dia n'estava veient un. I bueno, i això, doncs, moltes gràcies a tots, Albert, moltes gràcies per acompanyar-me en el programa. I bueno, i bàsicament fer-lo tu, perquè... No, entre tots. L'has fet tot. No. I bueno, ens veiem dimarts de la setmana que ve. Molt bé. Vinga, fins dimarts que ve. Adéu. Adéu. College a SAC, el teu podcast de futbol americà universitari en català. Busca'ns a Twitter a @collegeasac.